l'Institut d'Estudis Catalans, Catalunya Nord i França. En aquest cas, s'afegia l'intitulat França perquè, com veureu, hi ha una relació, sobretot a l'inici, especial entre l'IEC i França. Relacions buscades per asseure aquesta nova acadèmia que hi havia. De la mateixa manera que s'han buscat relacions també amb Itàlia i amb Alemanya. Però França va ser un dels elements importants de les relacions de l'IEC amb l'exterior per asseure doncs, aquesta nova acadèmia. Cosa que no és el cas avui, on les relacions són no distants, sinó més normals, més nombroses a tot arreu i sense paper específic ni de lluny d'investigadors francesos a l'interior de l'IEC. Hi ha un cert nombre, però com passa per molts altres països. En aquest sentit, hi ha una normalització de les relacions. I després, Catalunya Nord, hi ha aquesta doble cara que és considerat per l'IEC com part de França a nivell del tracte científic de les relacions, però l'IEC té com a domini les terres de parla catalana i a l'interior hi ha Catalunya Nord, cosa que implica una relació que hauria de ser i que ha de ser en part diferent. I que, de fet, l'Institut ha tractat bastant recentment aquesta. I a petició de la gent de Catalunya Nord. Concretament és quan es creen els estudis catalans, és a dir, licenciatura i recerca a la Universitat de Perpinyà, que els ensenyants i investigadors busquen el recolzament de l'IEC, que l'IEC els hi dona, però que no havia espontàniament fet anteriorment. I per tant, no ens podem queixar de la relació amb l'IEC, que per ara és bona, fluida, podria ser més, però hi és, i van contestar quan se'ls va demanar recolzament, però hi ha aquesta història on hi ha el doble paper que juga Catalunya Nord. Amb això hi ha el fil de l'exposat i gairebé podria tancar. Tot l'altre són elements per puntualitzar i demostrar aquesta relació. Aleshores, el punt de partida és el que ha dit Joan Domènec Ros, el president de l'IEC, en el seu exposat inicial, i el que ha dit Enric Pujol exposant la història de l'Institut d'Estudis Catalans, però ho cal recordar sempre, i ja us diré per què. L'Institut d'Estudis Catalans és l'Acadèmia Nacional de Catalunya i dels Països Catalans. Com hi ha l'Acadèmia Francesa i l'Institut de França, per tots els països francòfons, no únicament per França. Va ser creat el 1907 per Enric Prat de la Riba, president de la Diputació de Barcelona, un any després del primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, on hi va haver una participació russionesa i d'alguns investigadors francesos. I és aquest congrés que va deixar palès que calia crear una institució de recerca i sobre la llengua. I per tant, ja des de l'inici hi va haver participació de Catalunya Nord. I no petita, bastant, prop d'una desena de persones. Aleshores, no va ser la delegació més destacada, que es va fer més veure, però bona part de la gent que conreuava el català, que escrivia, que feia història, hi eren presents. I per tant, les relacions amb els altres països i les conclusions que van fer seves. Catalunya Nord no ha plantejat mai cap problema sobre les normes ortogràfiques, per exemple. Posteriorment, als anys 20, als anys 30, al moment de les polèmiques sobre la grafia i la norma, sempre els autors de Catalunya Nord han seguit l'Institut. Per què? Doncs perquè la relació existia
des d'aquest moment, i fins i tot anteriorment, al moment de la Renaixença. I per tant, doncs, l'IEC, des del seu origen, ha actuat com a acadèmia de la llengua catalana sense interrupció. Això és un altre punt a subratllar. És a dir, fins i tot durant la dictadura feixista del franquisme a l'estat espanyol. Que ho va fer en aquest moment, sobretot les primeres dècades, de manera clandestina i sense ni seu ni recursos. Bé, una cosa que s'ha de destacar és que mai ha faltat a l'IEC el recolzament internacional. Ho ha subratllat Enric Pujol i hi vull insistir. Això és una cosa que és tot a l'honor de la comunitat científica i acadèmica internacional, que durant els anys de franquisme, que van ser 40, i malgrat les demandes de la Reial Acadèmia d'Espanya, que n'era membre i que va demanar la destitució de l'Institut d'Estudis Catalans, aquesta acadèmia, aquesta Unió Acadèmica Internacional, va sempre refusar de foragitar l'Institut i el va recolzar. I fins i tot als anys 40, el representant de l'Institut participava a les reunions i als projectes que es feien, evidentment sense mitjans de complir com hagués calgut. I per tant, això és un punt també que cal destacar, perquè recordaré que la Unió Acadèmica Internacional va ser creada posteriorment a l'Institut, el 1919, i té la seva seu a Brussel·les. I els acords perquè entri l'IEC van ser del 1922-23. Vol dir que l'IEC va ser de les primeres acadèmies que va entrar. Per què? Perquè ja el seu seriós científic era constatat. Ho ha explicat Enric Pujol, són els anuaris, els famosos anuaris, també les relacions constants amb científics italians, francesos, alemanys, anglesos, de Bèlgica, de Països Baixos, és a dir, dels llocs on la ciència en aquest moment era més brillant, en tot cas molt més que l'estat espanyol, que era una ciència qualsevol i més aviat de segon nivell, per dir-ho així. I per tant vol dir que, vist des de fora, l'Institut d'Estudis Catalans i Catalunya darrere havia pres un pes científic homologable ja des de l'inici de la Unió Acadèmica a les altres acadèmies dels altres països europeus. Això és un punt a destacar i que avui s'hauria de confortar, s'hauria de fer remarcar en les relacions públiques de l'IEC amb precisament a l'interior els països catalans. A fora no cal, a veure, a fora molta gent de França i d'Itàlia ni saben que existeix l'Institut d'Estudis Catalans i la Unió Acadèmica, i mateixa cosa per les altres acadèmies de molts països. Diré, no cal. Però en el món aquest, el món de les acadèmies, el món científic, sí que se sabia i se sap que hi són. No estic parlant del gran públic ni de lluny, però en aquest món sí que la presència és i sempre ha estat bastant digna. Fins al punt que un membre de l'IEC va presidir aquesta unió acadèmica. És a dir, doncs, la jugada que es va fer de fer una cosa solvent tant per la ciència com per la llengua va ser un èxit. I malgrat els molts anys de dictadura i de prohibició, que van ser les dues dictadures que hem sabut. I per tant, vol dir que en poc temps hi ha hagut tot això. I es podria imaginar què hauria sigut sense dictadura i sense un estat democràtic al darrere. Mira, ens trobaríem amb coses com ara els Països Baixos i les acadèmies de Bèlgica o de Països Baixos. Seríem
al mateix nivell. Aleshores, a la Unió Acadèmica Internacional no hi ha únicament acadèmies sobre la llengua. Moltes no hi són. Hi ha acadèmies de la llengua àrab, a Egipte i d'altres, però, per exemple, l'Acadèmia Francesa no hi és. La Reial Acadèmia Espanyola de la Llengua, tampoc. Aleshores, per França hi ha dues altres acadèmies de l'Institut de França, que reuneix totes les acadèmies, són cinc. Hi ha l'Acadèmia de Ciències Morals i Polítiques i l'Acadèmia de les Inscripcions i Belles Lletres. I a Espanya hi ha, a més de l'Institut, que va ser el primer a entrar, no les altres, hi ha la Real Acadèmia de Ciències Morals i Polítiques i el CSIC, el Consejo Superior d'Investigacions Científiques, que en són membres també. I la Unió Acadèmica Internacional fomenta la cooperació entre aquestes acadèmies. És el seu paper. No és de reconeixement de tal o tal, per entrar cal tenir el nivell volgut, però després cooperació a través de programes comuns, que l'Institut ha participat en la seva història i avui dia encara a diferents programes promoguts per aquesta Unió Acadèmica. Ara bé, vist des de França, de l'estat francès, ministeri o altres estaments, i a la Universitat Perpinyà mateixa, el nom Institut d'Estudis fa confusió i tot sovint la gent s'imagina, quan no coneix especialment i que se li diu l'Institut d'Estudis Catalans, Institut d'Estudis sona com si fos un centre de recerca barceloní d'una universitat. És a dir, que el nom fa confusió, no té el nom d'acadèmia. Clar que no el canviarà, però això és un element, i és veritat que a l'inici tenia una funció científica d'institut de recerca. Així va ser creat per com a finalitat de la secció historico-arqueològica i més endavant parlar de ciències. Més s'ha d'observar que 4 anys després, 1911, es crea la secció filològica, que ella té l'encàrrec, com una acadèmia de la llengua, de la normativització de la llengua i de la gramàtica i del diccionari. I per tant, a partir d'aquest moment, l'Institut és una acadèmia de la llengua, totalment. I ha jugat el seu paper. El projecte inicial, ja s'ha dit, era de posar la ciència a Catalunya al nivell de les millors escoles de pensament i de recerca que hi hagués a Europa. Catalunya sempre ha tingut objectius ambiciosos. Ja no és amb l'Institut, però, per exemple, àmbit diferent, l'economia, la relació internacional. Quan se feien, per exemple, a Berlín, a París, les exposicions universals al segle XIX, doncs la primera del sud d'Europa és la de Barcelona, fomentada per Barcelona. Els Jocs Olímpics, que es van demanar i obtenir i que no es van poder fer als anys 30. I els recents de 92 que ha demanat Catalunya i Barcelona. És a dir, que aquesta ambició europea de primer nivell, de ser no els primers, sinó amb el grup de la gent de primer nivell, és una constant. I la trobem en l'Institut, que ha complert, en tot cas, durant els 30 primers anys, abans que hi hagi la dictadura franquista. Per això, a París, o sempre, quan parlo de l'Institut, i recomano que es digui així, dic sempre, en català, l'Institut d'Estudis Catalans, i afegeixo en francès, l'Acadèmia de la Langue Catalana. Per exemple, el Ministeri podria dir, nous avons l'appui de l'Institut d'Estudis Catalans, l'Acadèmia de la Langue Catalana, en paquet.
I per tant, insistir sobre que... I amb això no s'ha d'explicar res més. Perquè per analogia, i si em pregunto o si veig que hi ha una hesitació, l'interlocutor li diu qui fa part de l'Unió Acadèmica Internacional depuis 1922, com les acadèmies franceses, com i ja està. I a partir d'aquí fan translació del pensament francès de les acadèmies i admeten, acrediten el paper de l'Institut, fins i tot sense conèixer exactament com funciona i què és. És a dir, que això és una força. Doncs, això dit, que és una mena d'introducció sobre aquesta situació de l'Institut i compleix, ara, amb França. Relació amb França i Catalunya Nord com a part de França. No l'aspecte intern, sinó l'aspecte relacional amb un altre país que el país o la regió Catalunya que va crear l'Institut. Aleshores, recordaré primer que la idea d'acadèmia i la noció d'acadèmia i el consens total de tota la població, això sí, de cara a la seva acadèmia, ve de lluny. I això juga. I ve d'un altre element, el recolzament públic constant, però fort. És a dir, l'acadèmia francesa es crea, és Richelieu, Lluís XIII, el 1635. És a dir, abans que Catalunya Nord fos francesa. És a dir, que apropem de 4 segles, per dir-ho així. Ser més a prop de 4 que de 3 i mig. I l'objectiu era clar. Era estudiar i precisar la llengua francesa i jugar un paper normatiu per l'administració i tot el país. És a dir, que tenia un paper clarament nacional i integrat en un projecte d'estat. És l'Acadèmia Francesa neix quan neix la idea d'estat a França, d'estat modern, d'estat contemporani, que s'havia de forjar, perquè el mateix Richelieu va combatre tota la seva vida els nobles pels a posar domesticats i per evitar l'esclatament de l'estat naixent amb fraccions i coses diverses. I per tant, l'acadèmia neix al mateix temps que el projecte francès d'estat més modern i contemporani. I de part de ministres, Richelieu, o del rei, Lluís XIV, i més tard de la Revolució, que tenien visió d'estat i de conformar, no anava a dir per la força, en tot cas per la persuasió i l'acció, com el volien. I per tant, dir que l'IEC és l'Acadèmia Nacional de Catalunya és el mateix que dir que l'Acadèmia Francesa és l'Acadèmia Nacional de França. Des de que França existeix, o en tot cas ha volgut existir, com ha estat. És el mateix. I l'IEC ha de jugar el mateix paper, s'ha d'adaptar en aquest paper en un futur estat català. Això és clar com l'aigua per qui ho veu des de l'estat francès. Aleshores, el cardinal de Richelieu era cap i protector estatutàriament de l'Acadèmia Francesa. I avui dia, el cap i protector, paraula, chef et protecteur de l'Acadèmia Francesa, és el president de la República Francesa, que no intervé gens en la seva funció, però que és aquí. És a dir, és un organisme d'estat d'alta cultura i de control i elaboració i modificació de la llengua. Punt. I a costat d'això hi ha l'Institut de França. L'Institut de França. Ell va ser creat fa molt de temps, també, per la Revolució Francesa, el 1795. I la creació de l'Institut de França va ser un article de la Constitució de 1795. És a dir, que la creació de les acadèmies complementàries de l'Acadèmia Francesa és un text constitucional, poca broma.
I aquest institut de França tenia com a funció de recollir els descobriments i de perfeccionar les arts i les ciències. I va ser organitzat per dues lleis, és a dir, no és una creació així per un decret, dues lleis de la Revolució i remodificar el 1816. I en aquest moment va funcionar tot el segle XIX i XX. I la seva última posada al dia és a l'interior de la Llei de Programació de la Recerca del 2006. Vol dir que les acadèmies a França són un afer d'estat, constitucionals, amb lleis al darrere, i quan es modifica la recerca, doncs hi ha capítols, hi ha parts de la llei per definir el paper d'aquestes institucions. I actualment el que se'n diu l'Institut de França reuneix 5 acadèmies: l'Acadèmia Francesa per la Llengua, l'Acadèmia de les Inscripcions i Belles Lletres, que és a la Unió Acadèmica Internacional, l'Acadèmia de Ciències, l'Acadèmia de Belles Arts i l'Acadèmia de Ciències Morals i Polítiques, que a certs moments, segons el règim, a França va ser suprimida i creada a Trem. No, perquè és de dret i Ciències Morals i Polítiques va, és la clàssica de pensament sobre l'Estat. I per tant, hi ha hagut moments al segle XIX on es va obviar però es va recrear sempre i ara hi són. Aquesta estructura fa pensar molt a l'estructura que té des del al cap de 5 o 6 anys l'Institut d'Estudis Catalans, amb una part que és l'Acadèmia de la Llengua, la secció filològica, i seccions que gairebé són calcades sobre les de l'Institut de França. És a dir, que des de fa 4 segles, diguem, l'Acadèmia Francesa, i des de fa 2 segles per les altres, l'Institut de França i l'Acadèmia Francesa s'inscriuen en el marc d'una política estatal explícita en relació amb un projecte cultural nacional de les quals són els instruments privilegiats a nivell intel·lectual, de prestigi i dogmàtic, que fan dogma. I això és la visió d'un estat. Es pot criticar el que es vol de l'estat francès, del seu dirigent, de la seva cosa, però les idees són clares, expressades i això. Aleshores, aquesta visió és compartida per tothom. Evidentment, la història juga, el temps juga a favor, i la permanència. A la gent li agraden les coses que duren. Les crítiques, l'Acadèmia Francesa es criticava per arcaica, per lenta a introduir les paraules, el que es vulgui. Però la gent veu la seva continuïtat, agrada la continuïtat, que vol dir la solidesa, la permanència i la seguretat. Dona seguretat a la població, fins i tot als que critiquen. Se sap que les avançades sobre la lingüística i l'evolució de la llengua no es fan a l'acadèmia, les fan les universitats, els fan ara els mèdies, ho fan diversos, i fins i tot les teories, però l'acadèmia, que té com a membres una part d'aquesta gent que fa la recerca, ho recull, pausadament les posa en forma, i cada any a França, quan surten les novetats de l'acadèmia, siguin gramaticals o lexicals, és la primera plana dels diaris i la primera notícia aquest dia de tots els informatius a la televisió i a la ràdio. I això conforta aquesta actitud. Cosa que pot semblar curiosa, però que s'entén, tenint en compte aquest element general i el que acabo d'explicar, aquesta visió o consideració de les pròpies acadèmies que hi ha a França ha beneficiat a l'Institut de sempre, a l'Institut d'Estudis Catalans, en les seves relacions amb França, i
als estudis catalans a la Universitat de Perpinyà. Me'n vaig enterar l'any 1982, quan es va negociar la llicenciatura de català, el primer any de la llicenciatura de català, que després, en 3 anys, vam tenir el doctorat. Jo havia preparat dossiers per demostrar que el català és una llengua, que això... havia tingut cartes de suport del cap de govern d'Andorra, Oscar Ribereix, i del seu ministre, Antoni Ubac, explícit, vol dir, i també tenia elements sobre l'Institut d'Estudis Catalans per dir que el català era una llengua. No m'ho va calgué demostrar. És a dir, el fet de dir, com deia fa un moment, que és l'Institut d'Estudis Catalans, Acadèmia de la Llengua Catalana, l'Institut d'Estudis Catalans, Acadèmia de la Llengua Catalana, que hi tenim relacions, que això, que ens recolzava, que això, els va tranquil·litzar sobre el model de llengua. I no n'hem parlat mai més. Cada vegada, cada dossier, encara avui dia, ho tornem a posar, ho tornem a posar. I amb això es discuteix. Això vol dir que el prestigi de l'acadèmia i de les relacions que s'havia fet l'Institut d'Estudis Catalans a Europa i en el món, ja que hi ha acadèmies de 63 països a la Unió Acadèmica Internacional, tranquil·litza. És un element que també va permetre d'imposar l'ensenyament del català aquí mateix, on a Catalunya Nord, com veurem a la part següent, hi ha hagut debat, i encara hi ha debat, sobre el model de llengua, no únicament model de llengua per l'ensenyament, vol dir adaptació d'això, no, model d'escriptura de la llengua, vol dir grafies dissidents. Encara hi ha aquesta tensió. Mai va ser violent com a les Illes o al País Valencià, però hi és sempre. I de la gent més insospitada. I per tant això, i l'actitud que hem trobat a nivell de l'Estat, o de la pròpia universitat, ha tallat arran i ha marginat totalment aquests debats sobre la llengua. Falta l'adaptació a la variant septentrional o rusionesa a nivell de l'ensenyament. Això, evidentment, ho tenim en part resolt, però no del tot, més aviat menys que més. Caldria fer un esforç molt gros en aquest moment. Aleshores, es va firmar un conveni amb l'Institut d'Estudis Catalans l'any 84, quan hem tingut l'any 83 la totalitat de la llicenciatura i el doctorat, i per tant la part de recerca. I per tant, immediatament hem fet això. Aleshores, relacions amb França, de l'Institut, com a acadèmia científica i lingüística. Aleshores, vull subratllar una cosa que és bastant desconeguda. No és una novetat, es pot trobar dins la història de l'Institut d'Estudis Catalans, al llarg de les pàgines, sense que hi hagi un capítol que ho digui clar, perquè la relació amb França és al mig de les relacions amb altres estats europeus. Doncs jo vull subratllar els lligams des de l'inici amb el món científic europeu i francès, és a dir, el món científic avançat de l'època, a començament del segle XX, de l'Institut d'Estudis Catalans. És a dir, amb el que es feia de millor a França, a Itàlia, a Alemanya. És a dir, relacions amb personalitats científiques d'aquest país de primer nivell, cosa que no era habitual ni a Madrid ni a la resta d'Espanya. Que no eren, i els hi costarà molt, i no sé si hi són, el primer pla de la cultura científica durant aquesta primera part del segle XX. Dic que encara no sé si hi són, segur que hi són, però a Espanya el primer nucli pels tercers cicles i les tesis i pels dipòsits de patents científiques i altres és Barcelona. Vull dir, és a dir, la capital universitària i científica d'Espanya és encara a Barcelona, com ho era en aquest moment. Aleshores, a més dels intercanvis de revista, la participació a congressos, que ha explicat perfectament Enric Pujol,
jo vull fer observar que dels 12 primers membres corresponents de l'Institut, els membres numeraris eren de Catalunya i dels Països Catalans. No, a l'època no eren d'altres llocs. I fins i tot no tots els bons científics catalans hi podien ser. Ja s'ha dit. Però dels 12 primers que s'han fet, que són els que es van integrar l'any 1916 i 1917. Doncs d'aquests 12 primers, 3 són, 5 són dels Països Catalans, 3 són de França i els 4 altres són un de Dinamarca, un de Països Baixos, un d'Itàlia i un de Suïssa. És a dir, que la part francesa ja és destacada. I els 3 científics francesos són tots 3 de primer pla. L'un és Jean-Auguste Brutails, que és de Gironda, de Bordeus, que va ser durant uns anys arxivier a Perpinyà i després a Gironda, que era conegut arreu de França, que va fer obres sobre Catalunya Nord i sobre Andorra. I l'altre va ser Lucien Poincaré, de la secció de Ciències, que era físic, professor a París, a la Sorbona. Era l'amo de la física a la Sorbona. I el tercer és Paul Penlevé, que era un matemàtic, professor a la Universitat de París, a l'Escola Politècnica, fou ministre de la Instrucció Pública, fou president del Govern i de la Cambra de Diputats francesa. Vol dir que són 3 personalitats de primer pla. I el Paul Penlevé va gestionar un molt important donatiu de llibres científics francesos a la Biblioteca de Catalunya quan es va crear al mateix moment. Vol dir que no va ser només una cosa... No és de fet una cosa honorífica per a aquesta gent. És al contrari. Són ells que donaven pes a l'Institut d'Estudis Catalans i que el van ajudar, per exemple, des de l'Estat, sent ministre de l'Instrucció Pública, va fer un gros donatiu, que són dels primers que es va fer per la naixent Biblioteca de Catalunya. Fins a la Guerra Civil Espanyola, 3 altres científics francesos entraran, tots també de d'alt nivell, i si es fa el balanç d'aquests 30 anys d'existència abans la dictadura feixista, van ser 6 corresponents de França. És a dir, el quart del total. I d'aquests 6, 5 eren professors de la Sorbona i a les 3 seccions de l'Institut. Vol dir que les relacions eren notables a una època on l'alta investigació era un grup reduït de persones. I fins als anys 50. La Universitat de Perpinyà, quan hi vaig fer estudis, érem una dotzena d'estudiants per tota l'acadèmia. Hi havia 4 professors, que 2 eren de gran nivell, i etc. Quan va començar la Universitat de Perpinyà? La universitat, el 1350. No ha perdut mai, ni ha hagut una interrupció. Sí que quan hi ha hagut la Revolució Francesa, quan hi ha hagut, perdó, no la Revolució Francesa, quan hi ha hagut el rei de França, la va suprimir. La va suprimir i va posar un col·legi de jesuïtes. I va ser recreada com a ànex de Montpellier el 1968 i el 1978 o 79 va ser Universitat de ple dret. És quan el batlle i senador Alduí va passar de socialista a socialista intel·ligent segons Poniatowski. Vol dir que va ajudar Giscard d'Estaing. Aleshores va tenir com a... L'Alduí era un polític, pot ser criticable per certs aspectes, el pare Alduí, el que va ser elegit 7 vegades. 7. I que va ser alcalde 36 anys. I després el seu fill durant 18. Vol dir que gairebé he conegut només Alduí a Perpinyà. No, també raspallava cap a casa. Era un polític a l'antiga, que lligava la seva promoció al seu futur a també
servir al país, cosa que era una aposta per la continuïtat seva. Això ha fet moltes coses, i molt, per exemple, ha fet crear la universitat, però abans el centre universitari, ha donat els terrenys, vull dir, no hi ha hagut mai cap problema. Ha recolzat els estudis catalans a l'inici, mai ha estat ambigu en aquest sentit. Són polítics que ens caldria encara avui dia. No és passeisme, això, eh? És de cara a l'eficàcia, a l'eficàcia concreta. Aleshores, doncs vol dir que la relació amb França va ser, no dic enorme, però comparat amb els altres estats, molt forta, fins i tot una de les primeres i de les més fortes que hi hagi. Aleshores, per Catalunya Nord, doncs a l'interior de França, diguem, Catalunya Nord, ja que fins ara, fins als anys 80, l'Institut no es va plantejar mai una relació especial amb la societat, l'escola, que era incipient també, però per fomentar o cuidar-se'n, no. Eren relacions científiques o de contacte amb França i amb Catalunya Nord quan convenia. És a dir, és aquest marc. El marc de relacions amb, entre cometes, l'estranger. Relacions internacionals. Aleshores, per Catalunya Nord, vull recordar primer que escriptors, estudiosos, intel·lectuals nord-catalans, que es deien aleshores rossellonesos, van participar a la Renaixença. No van ser dels primers, però dels segons i dels tercers, diguem, dins les etapes de la Renaixença. I per tant, pot ser de manera no tan brillant que a Catalunya, no són tan coneguts, però sí que hi eren, que tenien relacions, que hi havia intercanvis, que gent del sud venia i viceversa. És a dir, moltes relacions personals o de grups. I un exemple és mossèn Cinto Verdaguer, que era molt lligat amb escriptors i amics rossellonesos, que li van quedar fidels als moments difícils de la seva vida. I el seu poema èpic, Canigó, és dedicat als catalans de França, que volia dir als d'aquí. És a dir, que aquest lligam hi era. Us he dit, iniciant, que el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, doncs l'any 1906 a Catalunya, hi havia una nodrida delegació de participants rossellonesos. No eren dels que més es van veure, però hi eren. I van adoptar l'actitud que proposava el Congrés i la reforma que calia fer de la llengua i la promoció dels estudis i de les recerques, com deien, de catalanística. I per tant, per això no hi ha hagut, amb els mitjans modestos que hi havia aquí, i la gent no gaire nombrosa, però hi eren connectats. Quan l'IEC va editar, durant la dècada del 1910 i 1920, les normes modernes de la llengua catalana, quan hi havia polèmiques a Barcelona mateix, que es van evocar altres ponències, l'àmplia majoria dels autors i estudiosos de Catalunya Nord s'hi van adherir i les van utilitzar. Tot i que aquí va quedar sempre, d'aquest moment fins ara, la temptació, a moment subterrani, a moment explícita, d'una norma dissident rossellonesa. Però aquesta norma dissident rossellonesa, quan es mira qui era al darrere, qui la promovia, doncs es veu que sempre hi havia gent amb actituds diglòssiques, acomplexades de cara al català, la por de Barcelona i també, gairebé sempre, un rerefons polític. És a dir, justificar a posteriori la frontera d'estat. Si la frontera d'estat és també lingüística, si és diferent, si és portuguès i la llengua galiciana, i els intents franquistes de seccionar
la llengua catalana, les actituds a Andorra en contra de Catalunya i de l'Institut. Quan no es tracta de fer una norma diferent i de fer una llengua andorana, sinó d'obligar a que hi hagi una subnorma adaptada al país o aquí al català septentrional. Català septentrional que no cobreix tot Catalunya Nord, perquè l'Alt Vallespí i la Cerdanya són català de transició. Per tant, bàsicament és el Rosselló i el Conflent i una part de les terres veïnes. Ara bé, malgrat aquesta precocitat de relacions amb Catalunya i amb l'Institut, la incorporació d'estudiosos o d'escriptors de Catalunya Nord a l'Institut d'Estudis Catalans ha trigat molt. Només es farà la postguerra i el moment dels pitjors anys del primer franquisme, és a dir, els anys 45 i 46. Els van agafar per recolzar-se, per tenir ajudes, per tenir gent que completés, perquè en aquell moment una part dels membres no hi eren a l'exili, dispersos, i els de Barcelona pocs i assetjats, diguem, d'una certa manera, i per tant els hi calia recolzaments. I en aquest moment, els anys 45, 46, 47, van fer entrar tota una fornada de membres corresponents, entre els quals, aleshores, sí que hi ha rossellonesos. Vol dir que triga bastant. Hi ha un moment d'esplendor, es van utilitzar però no se'ls va considerar. I això que, per exemple, el primer que entra és Amadeu Pagès, des d'Estagell, va fer la seva tesi a la Sorbonne i en va ser professor, era un lingüista i estudiós de literatura, era l'especialista de l'època, no dic de França, sinó de l'època d'Ausias Marc. Havia defensat la seva tesi complementària, la tesi doctoral, que aleshores que li ha fet dues tesis, la tesi doctoral complementària sobre Ausias Marc a la Sorbonne, en 1212, que és la primera tesi escrita en català, i la va poder defensar parcialment en català, on li van deixar tot l'exposat sobre aquesta, sinó una part, però va, és el primer. Es va esperar bastant després, podrà esperar els estudis catalans recents a la Universitat de Perpinyà per tenir tesis en català. Que una de les primeres és la de la Martina Carniada, sobre Andorra. Doncs, Amadeu Pagès, i el que vull recalcar és que defensa aquesta tesi el 1912 i passarà a professor a la Sorbonne. Vull dir, era també una primera espasa. I podia entrar molt bé com a corresponent. I a més, l'any 1212 ha rebut l'encàrrec de l'Institut d'Estudis Catalans de realitzar l'edició crítica de l'obra d'Ausias Marc, cosa que va fer. I per tant, havia donat serveis destacats a l'Institut d'Estudis Catalans en el marc d'aquesta política de recerca. El segon és Josep Calmeta, que en l'anuari de l'Institut, en el primer volum de l'anuari de l'Institut, l'any 1907, any de la creació, hi ha un article de Josep Calmeta, que era un historiador de Perpinyà i que col·laborà contínuament amb l'Institut, però va esperar 30 anys més per entrar-hi, 35 anys. I hi van entrar també el poeta Joan Amada, de Ceret, i el lingüista parisenc d'Illa, però amb feina a París, Pierre Fouché, que és un dels pares de les gramàtiques modernes, tant a França com parava llengües i gramàtiques. És a dir, també aquests hi van entrar. I, posteriorment, entraran quatre més, dels quals Josep Sebastià Pons i l'historiador Pere Ponsic. Ve d'aquí. I cal esperar més de 80 anys i l'elecció de 170 membres numeraris i la mort o disparició per en posar d'altres per veure elegit el primer membre numerari nord-català l'any 91.
i el segon l'any 93. I avui dia són 3 membres numeraris i 3 membres corresponents, que és relativament, i no de totes les seccions, i és relativament poc comparat amb les possibilitats que dona el país. Hi ha gent que hi podrien ser fàcilment, i per tant hi ha una... Aleshores, els dos últims presidents, Salvador Giné i Joan Domènech Ros, han dit en els seus programes i han dit i repetit que volien reforçar, que les seccions es dediquin a reforçar la presència del conjunt de les àrees del català. I especialment doncs Catalunya Nord, l'Alguer, és a dir, les terres perifèriques i, diguem-ho així, que és veritat, més modestes, per l'aportació que podríem fer al diccionari i a les diferents activitats, per la visió que hi aportaríem. Però has de reconèixer que hi ha una certa inèrcia. En el debat explicitarem, si voleu, de quina manera, i que costa moltíssim. Fins i tot pels membres corresponents, que això no costa gaire, perquè els membres numeraris hi ha un cert nombre, i per tant només quan un deixa se'n pot posar un altre. I s'entén que l'estoc només es pot renovar amb una certa lentitud, però membres corresponents no. La reforma de fa pocs anys dels estatuts de l'Institut permet d'anar fins a 30 membres corresponents. Les seccions, la meva, la secció de Filosofia i Ciència Social, les seccions científiques, la d'Història, són lluny de tenir 30 membres, ni d'en tenir la meitat. I per tant hi ha possibilitats considerables. Són membres de l'Institut, poden anar a les reunions de secció, és a dir, que hi poden participar, i alguns hi venen regularment, poden participar a les activitats, però no tenen vot en el moment de la cooptació o de l'elecció del president. Però són membres de l'Institut. I aleshores tancaré per... Va bé, 55. Tancaré per una cosa que vaig exposar fa 3 o 4 anys en aquestes diades de l'Institut, quan es parlava de l'ensenyament del català en català septentrional i els problemes que plantejava a nivell de l'ensenyament. Que Miquel Valls va fer una cosa esplèndida sobre el model de llengua de la revista Mil Dimonis, i a través d'això com adaptar el rossionès. No ho va tractar directament, sinó a través d'un exemple pedagògic, però esplèndid. Us recomano d'anar a veure la revista Recerc, és d'antologia, està molt bé. I vaig fer un petit exposat sobre la història des de l'any 82, des dels anys 80, la història de el model lingüístic, la història del model lingüístic de la Universitat de Perpinyà i els debats que hi va haver a la creació, que van ser molt forts. I aquí, en conclusió, només em voldria, perquè una part d'aquest debat encara hi és i no s'ha resolt la totalitat del que es podia fer. S'ha fet, s'ha avançat bastant, però encara no hi estem. I això em fa una conclusió i introducció, eventualment. Doncs, hi havia, als anys 70 i inici de 80, un debat obert sobre la llengua aquí. No era crispat com al País Valencià o a les Illes, però hi era. I va anar fins a la creació d'una subnorma, és a dir, d'una grafia diferenciada, calcada sobre la pronúncia rossionesa. Per exemple, la vinya, la mart, M-R-T, i anar tirant. I va ser publicat un fascicle pels mestres, publicat per la Universitat de Perpinyà, no el Departament de Català, que no existia, sinó un de Sociologia i el de Llengua, de llengües comparades, i en prefaci
de l'inspector d'acadèmia, que era l'amo de les escoles primàries, i repartit a totes les escoles, amb una grafia, que era el primer i sol que hi havia de llibre d'ensenyament de català, i amb grafia anormal, amb grafia secessionista. Era de Gerard Vassalls. Ambigüitat va ser als anys dur del franquisme, l'inici dels anys 70, president de la Universitat de Catalana d'Estiu, i va participar. Era aquesta, com també hem tingut al moment de la creació del diploma d'estudis catalans, diploma universitari d'estudis catalans, DUEC, que va precedir la licenciatura i li va obrir pas entre 1977 i 1982. Hem tingut oposició frontal i bloqueig d'una sèrie d'ensenyants de català, de professors universitaris, del Departament de Castellà de la pròpia universitat, per bloquejar. Per què? Perquè els que feien aquesta promoció tenien una visió que era també de país, que era també social, que era també amb finalitats d'ensenyament, i que se sabia que utilitzaríem la norma de l'institut, amb a costat els retocs, els consells per utilitzar les formes rusioneses. Era en contra. I hem tingut gent internament, i fins i tot ens van col·locar dels seus. Va ser obligat, a través de les comissions especialistes, d'acceptar gent designat per ells i que eren, entre cometes, d'aquesta oposició. I eren fins fa poc i han tingut hereus, i hi són sempre. És a dir que, ara bé, el debat va ser ràpidament tancat, perquè des de l'inici el grup que érem, Alicia Marcet, Renat Andioc, Miquel Valls, jo mateix, vam prendre com a actitud que havíem de fer com si tot fos normal dins una universitat normal i un estat que acceptava el català. I per tant, posar en plaça les eines i les coses i les col·laboracions exteriors que al mateix temps ens reforçaven i ens protegien. Exactament com va fer l'Institut al seu inici, no?, d'aquesta estratègia. I vam fer d'aquesta manera. És a dir, 1983, convenis amb les dues universitats de Barcelona, el rector Josep Maria Badia i Margarit i Serra Ramoneda, per la segona, i conveni l'any 84 amb l'Institut d'Estudis Catalans. I van jugar un paper destacat, és a dir, ho van fer per recolzar-nos, Enric Casasses, que presidia, Jordi Carbonell, que era president de la secció filològica, i el secretari Ramon Aragón. I al mateix temps ho van transformar en un reconeixement polític, perquè la Universitat de Perpinyà era l'única encarregada dels diplomes oficials francesos, que ja existien. I també se li demanava sempre informes sobre les llengües regionals i el català entre altres, que ens queien a sobre els dels estudis catalans. I també sèiem a les diferents institucions que té l'estat francès, el Consell Nacional de les Universitats o coses d'aquestes. I per tant, representava la Universitat de Perpinyà el català a França i tenia tots els encàrrecs de l'Estat pels dominis que concernien la llengua. I per tant, la universitat reconeixia l'autoritat de l'Institut d'Estudis Catalans, la seva norma i la seva aplicació arreu de França, per ella mateixa i per les seves relacions amb l'Estat. I l'Institut no reconeixia la Universitat de Perpinyà, no calia, sinó que l'Institut feia de la Universitat de Perpinyà el seu peu, el seu corresponsal privilegiat a l'Estat francès. I això, com vaig dir, ens ha protegit, de fet. Això ens va permetre d'obtenir fàcilment, no políticament, perquè va ser molt dur, però fàcilment a nivell
acceptació del dossier, del contingut, després tenir les coses era un altre problema, de tenir els diplomes, i és això que ens va permetre el mateix any, 84, 85, 86, de fer la revisió toponímica dels mapes de l'IGN i del cadastre. És el recolzament i la firma amb això. I això, al mateix temps, va tallar arran els altres intents, que ells no tenien aquest recolzament. Els intents secessionistes podien desenvolupar dins un marc incert, dins un masmo que es mou. I en aquest moment era paraula contra paraula. A partir d'aquest moment eren diplomes oficials, l'Estat a través d'això reconeix, no l'hem preguntat mai, però ja que dona els diplomes i ens nomena a tal lloc, doncs representem i utilitzem el nostre, tranquil·lament, com si tot fos normal. I hi ha l'Institut que ens recolza, que reconeix la seva competència al Ministeri. A partir d'aquí, qualsevol altra cosa era condemnada a ser marginada i, per tant, a extingir-se amb les pròpies persones que la promovien. Quan se fan gran, quan es moren, no se'n parla més. Deixen un fill o altre, però encara que en el fons el seu sentiment sigui diferent, és obligat d'integrar-se en el sistema. I per tant, en part, fa la feina del sistema. Sistema que és el de l'Institut d'Estudis Catalans. Aleshores, un nou conveni serà firmat l'any 99, que preveu la creació d'una delegació. És la primera de les delegacions. Les altres s'han fet a imitació de la de Perpinyà. I aquest conveni donava com a objectiu l'estudi del català septentrional o rossellonès, tant pel que fa als aspectes lingüístics com pels seus usos en l'ensenyament i la societat. De fet, això és el nostre programa. I és això que faig de tal manera de fer avançar i que no hi arribi del tot, però sí que anem sempre per aquest cantó. Que, de fet, això mateix defineix la relació que hauria de tenir l'Institut amb totes les terres de parla catalana que no són del seu àmbit directe. Tal és. Aleshores, per això l'any 84 mateix es va reunir un col·loqui entre els membres de la filològica, que van venir tots a Perpinyà, eren 7, i els professors de català de la nova llicenciatura i de l'antic diploma, ja que tenia 7 anys, d'estudis catalans, per tal de plantejar la qüestió del model lingüístic per l'ensenyament secundari i primari a Catalunya Nord, que en aquest cas el rossellonès era més emprat que ara, que ha penetrat molt la forma normativa i una barreja amb la televisió i altra cosa, però en aquest moment era molt viu, i per fer això no n'ha sortit gaires coses. Els ensenyants de català van ser decebuts. Cal dir que en aquest moment el tema dels models de llengües locals no era la cosa privilegiada per la secció filològica, que feia front a la realització del nou diccionari, la Generalitat s'acabava de crear, tot, i per tant eren superats. Però tampoc no els inquietava gaire. Ara bé, malgrat aquesta frustració, perquè ells volien una tutela, un mestratge de la casa mare, diguem, clarament, però va quedar clar que l'Acadèmia de la Llengua Catalana, l'Institut, donava el seu aval al que fèiem. De fet, el missatge va ser: feu, tireu endavant, ja us recolzarem. I per tant, és el que va passar. El model va ser definit per Miquel Valls i Maria Dolors Solà-Homs. Els estudiants que hem format van adoptar aquesta manera de veure, és a dir, privilegiar els gis, les formes lucioneses, al costat d'altres formes quan hi són, d'aquí, i de definir d'on venen les paraules quan és lèxic i les altres formes, i com introduir això dins l'ensenyament. Aquesta manera de fer la tenen al cap els estudiants que han format, que ara són professionals de la llengua, uns quants ja són professors a la universitat, i continuen de la mateixa manera. Amb una diferència és que molts ensenyants, per exemple, de les Bressoles,
o que es presenten per ser mestres bilingües venen del sud i tenen una formació en aquest sentit fatal. Bona pel coneixement de la llengua, no critico, però fatal. Fatal. M'he trobat a les oposicions per ser catedràtic d'institut gent que se'ls demanava qui fa la norma, ho demanaven sempre i deien Òmnium Cultural o bé la Universitat de Barcelona i que es al·lucionés, ni en sabien res, però sí que volien ser ensenyats. I uns quants, per exemple, que és el problema de la Bressola, que en tenen consciència i que Miquel Valls els hi va fer cursos, de tota aquesta gent els a formar a un mínim d'elements opcionesos, que ells mateixos demanen. He tingut uns quants, des de fa 5 anys, a un màster d'ensenyament que s'ha creat a Perpinyà, d'ensenyament immersiu, bilingüe immersiu, és el nom, i que ells mateixos reclamen aquests temes. I hem tingut memòries d'aquests ensenyants de la Bressola sobre precisament aquests aspectes d'adaptació. Vol dir que aquí hi ha una mancança. A nivell de lèxic és enorme, perquè tenim un lèxic rossellonès editat, és el vocabulari rossellonès de Renan Potet, editat l'any 1997, hi ha uns quants centenars d'exemplars, però no és a l'abast de tothom i no és per internet. Ell recull sistemàticament tot el vocabulari rossellonès, sigui lícit o no lícit, és a dir, que utilitza la gent, indicant d'on ve, si és un galicisme, si és altra cosa. Més, tot el vocabulari utilitzat pels escriptors de final del segle XIX fins al moment on va editar, que van utilitzar i que no es troben al diccionari general de la llengua catalana, que és molt útil, però que poques persones tenen a la mà. I es fan reciclatges pels mestres, Miquel Valls i a la Bailac ho fan, però encara, malgrat aquestes avançades i el recolzament en aquestes iniciatives que ha donat sempre l'Institut, vol dir, sobre aquests temes no hem tingut mai crítiques, tot i les avançades que fèiem, de la secció filològica i de l'Institut, vol dir que la promesa de recolzar això, però queda l'ambigüitat que formalment no queda, som nosaltres qui ho diguem, i els lingüístics de Perpinyà. Però no hi ha una cosa que, sabeu, amb una cosa que amb un segell a sobre, que ho digui. Per tant, ens falta un recull pensat per a l'ensenyament, amb els girs, les formes gramaticals, verbals, admeses pel rossellonès o tolerades, hi pot haver graus dins la... indicant, per exemple, per un lèxic, les paraules més corrents, amb la seva provinença, recomanacions d'ús, si cal o no cal, o altres, de tal manera que els mestres, cada vegada més nombrosos, que fan ensenyament immersiu o bilingüe, es quedin dins una situació confortable i segura.